És un projecte endegat per la Fundació Martí Blumà, amb seu a la Garriga, però que abarca diferents poblacions del Vallès Oriental, i concretament a Cardedeu doncs, hi ha 10 establiments que en un inici han tirat endavant aquest projecte, que consisteix en un web de tots els comerços adherits, on tindran doncs, una imatge del seu establiment i dels productes que ofereixen. Bueno, doncs em vaig entrar d'aquest projecte a través de l'Ajuntament, que em van enviar un correu electrònic i demanaven que si ens interessés que els hi truquessin. Vaig trucar, van dir que farien una reunió informativa, vaig anar-hi, la veritat és que el projecte, la veritat és que està molt, de moment sembla que està bé. I bueno, el projecte es basa en fer una formació d'escaparatisme i del nivell interior de botiga per millorar la botiga i després un segon bloc en què ens ensenyaran a fer el nostre aparador virtual juntament amb botigues de tot el Vallès Oriental, que crec que són uns 70. El projecte consisteix en un portal en el que hi ha 75 botigues de tot el Vallès i en aquest portal doncs, tu tens com un aparador en el que poses la informació que a tu t'interessa que la gent sàpiga el que tu fas. Home, doncs és una manera d'ampliar el negoci, de donar-lo a conèixer, però al mateix temps sense perdre allò que caracteritza el comerç de proximitat, no? De què és el tu a tu i el coneixes personalment, perquè tot i que es pot consultar pel web, s'acaba sempre orientant cap a la botiga i és un sistema més personalitzat que una web online de comprar online corrent.